Més de 100.000 euros anuals són els que pretén ingressar l'Ajuntament de Berga amb la gestió de la zona blava. Juli Gendrau presenta un pla d'acció i millora del consistori que inclou mesures de racionalització i d'estalvi que d'entrada implicarà una reducció de les hores extres dels treballadors municipals. Una jornada tècnica sobre la tòfona a Sagàs dona el tret de sortida a la Fira de la Tòfona del Berguedà, que s'allargarà durant tot aquest cap de setmana. La carpa de Cal Rosal serà el nucli d'acció de les activitats programades durant aquest dissabte i diumenge, entre les quals destaca la segona edició del concurs de joves cuiners. El músic manresà Josep Padró presenta Policromies. El disc inclou 4 suites interpretades pel conjunt de cambra Ensemble Alquímia. El treball enregistrat a la Sala Mestre Blanc del Conservatori de Manresa ja és a la venda. Els mitjans de comunicació de TVG Group afiancen la seva posició entre el grup d'emissores de ràdio i de televisions amb més audiència a Catalunya. Més d'11.000 persones van seguir la programació de Canal Català Central durant el desembre del 2010. En ràdio, Estel FM i Estil Clàssics van sumar més de 12.000 oients. L'Ajuntament de Berga augmentarà els seus beneficis amb la recuperació de la gestió de la zona blava de la ciutat. Segons l'alcalde Juli Gendrau, aquest canvi suposarà un creixement de les arques municipals al voltant dels 115.000 euros anuals. Fins ara la zona blava anava a càrrec de l'empresa externa Dornier, una filial de Ferrovial, i ara passarà a ser gestionada per l'empresa municipal BRG Progrés. L'aprovació de la proposta es debat al ple d'aquest vespre. Actualment la ciutat compta amb 300 zones blaves i, segons Gendrau, el canvi de gestió no suposarà cap augment ni en el nombre de places ni en les tarifes. Amb l'intenció d'augmentar els ingressos per part de l'Ajuntament, els quals tenim valorats de benefici net uns 115.000 euros amb la recuperació de la zona blava. Per tant, això jo crec que és un augment d'ingressos que mica en mica hem d'anar fent la formigueta cap a l'Ajuntament. Sí que recuperem el servei, sí que recuperem la gent que està fent el seguiment de la zona blava, però hi ha aquest augment de beneficis nets considerables. D'altra banda, i amb l'objectiu de seguir reduint les despeses municipals, Gendrau també ha presentat aquest migdia el Pla d'Acció i Millora de l'Ajuntament. Es tracta d'un seguit de mesures destinades a millorar la gestió municipal. En aquest sentit, ha anunciat una racionalització de la plantilla, a més d'un estalvi de 111.000 euros anuals, amb la reducció d'hores extres als treballadors. Donat aquest estudi, hi ha una racionalització que implicarà que llocs de treball que ja estan aquí gent ocupant aquí a l'Ajuntament es formalitzi la seva legalització. En alguns casos, per comptes d'una ampliació, el que comporta és una reducció. En el cas de cultura, per exemple, hi havia 2 persones ocupant l'àrea de cultura, passaran a ser una. Finalment, i pel que fa al pagament als proveïdors, l'alcalde ha anunciat que aquests ja s'han començat a fer efectius. Segons Gendrau, l'ordre de pagaments es farà en funció de criteris com ara l'antiguitat de les factures. Del 3 al 6 de febrer, Olvan celebra una nova edició de la Fira de la Tòfona del Berguedà. Amb l'objectiu de posar aquest producte a l'abast de tothom, la Fira apropa per tercer any consecutiu un dels ingredients més privilegiats de la gastronomia internacional al públic berguedà. En aquest sentit, l'alcaldessa d'Olvan, Judit Carreras, ha volgut destacar l'oportunitat econòmica pel territori que suposa aquest camp, més enllà del turisme. Pensem que l'àmbit de la micologia, i en aquest cas concretament la tòfona, és una oportunitat pel desenvolupament econòmic de la comarca i, per tant, des del primer any que vam iniciar aquest projecte, un dels objectius era difondre les oportunitats que pot tenir la tòfona pels propietaris forestals i per una comarca amb un component rural com és la nostra. El tret de sortida a la fira s'ha donat aquest matí a Sagàs, amb una jornada tècnica al voltant d'aquest producte sota el títol La tòfona del principi a la fi. La intenció era donar a conèixer les bases tècniques per a tots els públics perquè les persones interessades puguin establir i gestionar el cultiu de la tòfona, així com veure tot el procés de recollida i les seves aplicacions a la cuina. Hem fet una mica
les temàtiques estan dividides per poder arribar a tots els públics, tant el públic que ja té uns coneixements bàsics, diguéssim, i vol saber més coses, la persona que no té ni idea del que és una tòfona podrà veure com surten, per què surten, si es pot cultivar, si no, quins preus té, com l'ha de cuinar, és a dir, és una jornada per tots els públics. Així, el programa ha comptat amb una conferència al voltant del cultiu de la tòfona negra a càrrec d'un tècnic del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, a més d'una demostració de recol·lecció amb gossos tofonaires. Al migdia ha tingut lloc una exposició dels diferents tipus de tòfona que podem trobar al Berguedà i la preparació de tapes i maridatge de vins de la denominació d'origen Pla de Bages amb aquest producte. Els actes continuen dissabte i diumenge a la carpa de Cal Rosal. Entre els actes més destacats, dissabte tindrà lloc el segon concurs de joves cuiners, amb una degustació de tapes de tòfona i un concurs de gossos tofonaires diumenge al matí. Tallers, tastos i un esmorzar popular acabaran de completar el programa. La fira està organitzada per l'Ajuntament d'Olvan, el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya i Ibertruf. La Fundació Universitària del Bages presentarà aquest any dues de les seves titulacions a la jornada de portes obertes que farà la Universitat Autònoma de Barcelona els dies 8, 9 i 10 de febrer, amb el lema «L'Autònoma t'obre les portes». Les portes obertes formen part de les activitats d'orientació universitària per donar a conèixer entre els alumnes de batxillerat i cicles formatius de grau superior les diverses possibilitats d'estudis que s'ofereixen des d'aquesta institució. Dins de l'oferta hi ha dues titulacions que l'Autònoma només pot oferir a través de la Fundació Universitària del Bages, que té els seus estudis adscrits a la UAB. És el cas del grau de Podologia i del nou grau de Gestió d'Empreses, que s'ha començat a impartir aquest curs 2010-2011. La participació de la FUP a la jornada de portes obertes de la UAB es concretarà amb una explicació del contingut de les titulacions. En el cas de Podologia, anirà a càrrec del nou sotsdirector dels estudis, Xavier Hortes, que farà la seva primera intervenció pública com a responsable d'aquesta titulació de la FUP. Pel que fa a la gestió d'empreses, les presentacions aniran a càrrec del director dels estudis, Jordi Conca, i del cap d'estudis, Marc Bernadic. Policromies és el títol del disc compacte que han registrat el conjunt de cambra Ensemble Alquímia i que inclou 4 suites, obra del músic manresà Josep Padró. Es tracta del primer compacte format íntegrament per obres de Padró que se centra en la producció cambrística del compositor i que permet fer un tast de la seva obra. En l'àmbit musical, Padró destaca per les facetes de docent, instrumentista a la flauta travessera, flauta de bec i flabiol, director i també compositor. El treball, que s'ha presentat avui, es va enregistrar a l'Auditori Mestre Blanc del Conservatori Municipal de Música i es pot adquirir als establiments especialitzats en música de Manresa, així com a la llibreria del carrer del Born i també al segell d'internet La Mà de Guido. El trio Alquímia neix al gener del 2005 arran de l'amistat i l'afinitat musical que comparteixen des de molt joves Ariadna Padró, Laia Basalduc i Anna Costa. La seva trajectòria musical conjunta s'inicia a la Jove Orquestra Nacional de Catalunya i posteriorment a la Joven Orquesta Nacional d'Espanya. Després de finalitzar els seus estudis a l'estranger, decideixen iniciar aquest projecte amb l'objectiu d'explorar un repertori poc conegut que abraça tots els estils i es caracteritza per atorgar una remarcada funció solista a cada una de les seves veus. Des d'aleshores, la formació ha estat reconeguda amb diversos premis, entre els quals el Premi de Música Ciutat de Manresa de l'any 2007, i ha realitzat també nombrosos concerts arreu de Catalunya i de l'estat espanyol. Un segon, L'audiència de TLB Group ha crescut durant l'any 2010. L'informe anual del Baròmetre de la Comunicació confirma que cada vegada són més els lectors, oients i telespectadors que tenen com a referència un mitjà d'aquest grup de comunicació multimèdia que durant aquest 2010 ha consolidat les audiències dins el panorama comunicatiu de Catalunya. Destaca l'impacte de Canal Català Central al rànquing de les televisions locals més vistes al país durant el passat mes de novembre. Més d'11.000 telespectadors han seguit diàriament una oferta televisiva plural i de qualitat que fomenta la participació ciutadana a través dels formats de debat d'èxit com Catalunya Opina o Per llogar-hi cadires. El vessant informatiu sempre des d'una perspectiva de proximitat l'aporta el programa Redacció Central, en el qual s'hi repassen diàriament els temes més destacats de les comarques del Bages, el Berguedà i el Solsonès.
En aquest sentit, Canal Català Central és l'única televisió que dona una cobertura íntegra a l'actualitat d'aquest territori des que es va posar en marxa la televisió digital terrestre. És també alhora l'únic canal que emet simultàniament a les comarques del Bages i del Berguedà i ben aviat ho farà també al Solsonès. En l'àmbit radiofònic, les emissores estil FM i estil clàssics es consoliden dins el grup de les 10 cadenes de temàtica musical més escoltades al Bages. Un total de 6.000 persones segueixen les fórmules radiofòniques de TLB Group en aquesta comarca, a través del 100.6 i del 95.2 de la FM. Les emissores escalen també posicions en el rànquing absolut de les ràdios musicals més escoltades a tot Catalunya, amb 6.000 i 18.000 oients durant el passat mes de desembre. El sol s'imposa sense excepcions en un dia que també anirà acompanyat d'un lleuger augment de les temperatures. La sensació serà agradable durant les hores de sol, però la nit matinada torna a ser molt freda, amb termòmetres que marcaran valors negatius arreu. Les mínimes podran arribar a baixar fins als 4 sota 0 a Manresa. Entre 3 i 2 negatius es mouran els termòmetres a Berga i a Solsona. Màximes diürnes força agradables, fins a 13 graus a Manresa, 12 i 10 a Berga i a Solsona, respectivament.